Molt bé, anem ja a les últimes coses que els volia dir. I quines són les últimes coses que els volia dir? Doncs primer hem parlat de respostes financeres. Després hem parlat de respostes laborals. Parlem ara mig minut d'unes respostes que no m'agraden, però que són imprescindibles. I serien, per dir-ho suaument, respostes solidàries, per dir-ho més fortament, respostes caritatives. Jo entenc que la gent ha de viure perquè tingui un sou digne o perquè tingui una pensió digna. Amb el seu sou, la seva pensió, la gent ha de poder pagar els seus fills, el menjar, el pis, el que sigui. Però si donada la situació de crisi com la que ara estem vivint, la gent no té un sou digne i no té una pensió digna i acaba no podem pagar el pis i aleshores el jutge, moltes nones, tant de bo, tant de bo, tant de bo, arribi Càritas i me li doni 2.000 euros per pagar. Això no és justícia, això és caritat. I les coses no s'han de reclamar caritat, s'han de reclamar justícia. Perquè una cosa que sap, quan la justícia no funciona, ha de funcionar. I per tant, en aquests casos, tot i que no em sembla la bona solució, jo admeto perfectament que en aquesta situació de crisi actuï Càritas i actuï l'Anc dels Aliments, i actuï la Creu Roja, i actuï l'Asil Municipal, i actuï aquesta. Ja està, mig minut, perquè no mereix més consideració.